I dona compte que el que és el canyó en si és gran. Ara extrapola aquesta imatge en Terminator. Un Terminator. Claro. El membre viril té que ser lo més enorme que pot. Tu per collons vols que el Terminator tinga una branca que vagi arrastrant-la. I igual no pot ser. Igual, Se l'enrotlla. igual és contraproducent. Va Ramon Connor. Espera, Va Ramon Connor. vaig corregent. Tinc que fer cara de por? Però tens que parlar al micro. Vale, però tinc que fer cara de por? Jo soc el Josenator. ¿Vale? Josenator, vale. I jo correc, no? No, tu tens que córrer. Vale, jo... Bon dia, bona vesprà, bona nit i... Bon ressupor. Això veu és mola, sí, eh? És molt de... Sí, una veu latinoamericana. potent. A lo Buenafuente, no? Buenafuente no té la veu Berto. potentorra. No. Buenafuente, quan vol, fa una veu espectacular. Clar, Buenafuente és que venia de la ràdio. Entonces exacte. té que tindre aquest poder. L'altre dia em va eixir una tia en Instagram, que és bo que està, clar, fa gimnàsia i que té bon cul. I en seguida la tia comença a fer així, comença a fer mira qué habilidad que tengo. I comença a manejar el glúteo pa amunt i pa baix. La veu de la tia, li vaig dir, tens una veu de doblatge de videojoc que no t'ho pots imaginar. I en seguida que entra en el seu perfil fa actor de doblaje. Hòstia! No haver-ho mirat antes, no? Però una veu que vaig dir increïble. Eixe vídeo el podrem posar alguna vegada. Increïble. A veure si el trobe i el puc posar. No li vas dir res més, a part de que tenia una veu... Li vaig dir que m'agradava l'habilitat que tenia el sols cul l'habilitat, vale. i la veu que tenia de donar missions secundàries en un videojoc. Vale. I ella va donar-me gusta. Home, és molt bon comentari. És que hi havia molta gent que li dia el mateix, de dir, hosti, quina veu tens. Pues bé, mira, avui toca... Sí, sí, encara que està present la cervesa la nostra cervesa grande, però avui... La Summer... Avui m'apetia... És que estem malaltosos. Estem mal, estem constipats, no? Més o menys, estem un poquet en triquinosis. D'ací poquet tirarem ahir, també mos farem ibuprofeno. Imagina't, Ramon en sacaïna, cafè... Arribat i em diu, em fa mal el cap. Molt light tot, molt light. Molt light. Pues bé. Coses. Un any, ja. Té raó. Que fort, Un any del senyor Joan Pere, gran home, gran professional. En el senyor Joan Pere. Sí, Joan Pere, no sé si podrem explicar un poquet, però bueno, així mateix està. Actor de teatre, doblador, conegut per ser també la veu de Woody Allen, Spike de Cowboy Bebop, Rowan Atkinson, Mr. Bean, i va fer... Tio, vaig veure el vídeo i vaig dir, en sèrio fa un any d'això? Increïble, no? Jo dic, no pot ser. Com passa el temps? Tu perquè saps que jo sóc un xignet, però és que... Què passa? És la mateixa! Fa un any que no em canvie. Fa un any que Ramon no es canvia. He anat a la platja en mànega llarga i moca hora. Hòstia, tio, porta la mateixa d'això. Ha coincidit, tio, que coses, eh? Ostres. Això era el destí. Bueno, tampoc et preocupes, que jo porto moltes vegades en estiu... No, ja, però que és curiós. La camiseta de bola de drac o la camiseta de Flash. Que jo li vaig dir a una xiqueta, què posa ahí? I em fa Flash. I jo dic, tu saps el que és Flash? I fa, sí, un polo. No saber què és el superheroi de... La cultura. Clar, jo també havia pensat que era un Flash, això, eh? No crec que... El tio de Flash de tota la vida, el que corre ràpid, el que es maneja a la velocitat de la llum. Bueno, que tu això t'agrada, i crec que estàs viciat, no?, un poc, en el tema d'algun joc de la intel·ligència artificial. De la intel·ligència artificial, tio. Se posa de moda ara parlar d'això, eh? L'altre dia els de Google van... És que no sé pronunciar Google, no sé com es pronuncia. Cada un pronuncia d'una forma. Tipo Wi-Fi? Sí, el Wi-Fi. El Wi-Fi. Sí, el Wi-Fi. Exacte. Clar, a veure, van mostrar un Gemini, que es diu la IA, que diuen que ja ha superat a ChatGPT, i Bing, que em va així l'altre dia, em va saltar en Windows, al costat, Windows baix, quan l'apagueu a l'ordenador, està el buscador de Bing, doncs també n'hi ha l'altre dia em va eixir a mi. Per poder fer imatges. Doncs em va eixir, i jo vaig dir, collons, puc fer imatges així, no?
i vaig estar provant. I quines imatges vas fer? De samurais, esta guerrera d'ací darrere. Eixa l'has fet en la IA. Eixa està feta en IA. Mireu, José és un artista. No, a veure, n'hi ha que veure la IA també com me la va traure. La feta així ben voluminosa, no? N'hi ha que bueno, veure... voluminosa ahí, en la part més... Sí. O sea, ahí, sí. Exactament. Ja, bueno, és que estan en iVox, Ramon està enfocant a lo que són els pis de la xigona. Ahí. Esta mà... Ahí n'hi ha una 90, esta mà crec. dreta... En copa C. Me la vaig ir feta fatal. Ja. I la vaig tindre que agarrar d'un puesto, i la vaig tindre que col·locar, bueno... Així bé, eh? N'hi ha Photoshop ahí, eh? I què agarra? Què agarra ahí? N'hi ha fotos. És una postura d'arts marcials. Va, pensava que està agarrant algo o algo. Que va, està pegant una pata voladora. Una pata voladora. Molt bé. Això també ho mostrem perquè ja les illes han arribat a un extrem que... Bueno, a un extrem no. És que això no para. Instagram, de fet, ja ha fet un filtratge. Sí. És que això no és normal. Fixa, la Lara Croft. Estem mostrant la Lara Croft dels anys 90, dels videojocs dels anys 90, que tenia els pits en punta, que tenia un polígono ahí molt estrany. Jo no sé quan hi havia gent que podia posar-se en això. No ho entenc. I, clar, li passen el filtro i en seguida José, ja és una xicona. Pensant-ho bé, molts van passar la tapa a Canal Plus. Sí. Quina queixa també era possible. És veritat, de Canal Plus, que el dia en què tenies que tancar així els ulls perquè es veguera millor la pel·lícula. Això era com si diguérem... un bulo, ¿no? El bulo que tots sabien, ¿no? El bulo era... Espera que canvia a la càmera gran. El bulo era que tancaves els ulls així xinats, asiàtics, no anem a dir que també... Molt bé, José. Que vinga un xino, els japonesos també, no? Vale, asiàtics, que fes així i damunt que manejares així. Pa poder-se veure... Tu imagina't una mare s'alça de matí, o sigui, a matinar, perquè veu llum que no sap molt bé què passa ahí en el comedor i se veu al nano aixina. Ojo, coordinació. Aixina i en la maneta t'agradaria que te vi. Què estàs fent? Palla i manteca i 13TV. Palla i manteca. Estic fent tot. Estic fent tot. Palla i manteca. Pues sí, estic un poc vixat a les IA i més de 4 fotets estic penjant a l'Instagram i estic penjant per tots els llocs. Està molt bé, El que n'hi ha que dir, jo ho dic, quan és un dibuix en intel·ligència artificial, perquè n'hi ha gent que dibuixa i totes aquestes coses i es pega tort que s'utilitzen les intel·ligències artificials, jo ho dic, això no ho ha dibuixat jo, ¿vale? Sí que l'he retocat. No ho havíem notat. No, però soc capaç de dibuixar-ho. Però José. no tan bé. Vale. No Anem tan a bé. ser realistes. Tu, per Realistes exemple... no, pregúntale a qualsevol, que jo dibuixé bé. A veure, jo sé que tu, per exemple, quan fem l'ahorcado, el ninotet hi ha bé. No, ostres, l'ahorcado. Tinc la foto del Tuc Cordero, me'n recorde. Tu cordero? Això que dibuixaven i tu tenies que dibuixar un cordero. No us podeu imaginar el cordero que va dibuixar el senyoret Així Ramon, que tinc una foto, això deu tindre quasi més de 5 o 6 anys. Ho pots posar, sí. Ho tinc que buscar. És que crec que era el joc del tabú, es dia tabú. Pot ser? No me'n recordo. Perquè podies fer en el ninotet, però dibuixat... No dibuixaves bé. Ja. Va ser... Tots ho van dir. I també trobo que el va tocar Estampida. I clar, dibuixar una estampida, pues ja me diràs. Molta gent correguem, per exemple. Com me'n recordo jo de... Crea memòria. D'aquestes coses. Tens molta memòria. Per la tonteria. Perquè ara em preguntes el mínim com un múltiplo i el màxim com un divisor i com es feia, jo no me'n recordo. Jo en què ho trauria? Jo no. Jo sempre donem moltes gràcies a qui siga, que estiga a Hidalgo, que o baix, de no gastar... O al costat. No, perquè no sé on està, estan tots els puestos. Ja. A veure, estan nosaltres, ara. Que no tinga que gastar jo contra la hipotenusa tots els dies. O el complement directe o indirecte. Li ho agraeix molt. Això està molt bé. Però una cosa, estàs fent referència a Déu? A qui siga, a qui pot ser, no sé. Igual estàs entre nosaltres. Clar, o pot estar ahí al meu costat, no. A punt de pegar-nos un calbot als dos. A punt de pegar-nos un calbot als dos. No? Hòsties, molaria. Per cert, avui hem après a fer un nou ball, José i jo, anem a fer un TikTok pròximament. I això sols ho veureu després de tot el programa.
Així que no passeu ràpid, mireu-ho i veureu quin super megabyte coordinat. Algun que se n'anirà al final, segur. A dir, a veure quin ball han fet esto. Després en estadística mos gira algo raro ahí. Mos gira algo raro. Mos gira un bot en l'estadística de les visites i fa... Tota la gent se n'ha anat al final del programa, Ramon. Què heu fet? Què has fet, tio? La setmana passada, no, en el passat programa van parlar van dir la conya de quan li mediria el membre viril a un Terminator. No ho sabíem. Que tècnic, el membre viril. És que YouTube està molt punyetero, tio. O sigui, no vols dir polla? Sí. Vale. Jo anava a dir pene, tio, però... No, polla, pollón, dick, in English. Cock. No, és que ja si ho diem en anglès ja... BBC, la BBC. Això ara hi girà pip. Sí, no? Tindré que parar el pitit. Hi serà tot censurat. No, com és que tenim tant de vocabulari en anglès? Perquè fa falta per buscar en alguns jocs. Fa tot, El vocabulari en anglès... Bueno, pushy, as, no? Sí, el mínim... Ahí sí que es gasta el mínim com un múltiplo en inglés vocabulari. El vocabulari, para saber les búsquedes. Van parlar del Terminator, de quan li mediria. En Terminator 3 pot ser que tinguem la resposta. Per què? En Terminator 3 la mala és una dona. És una Terminator que es veu un aspecte femení. I n'hi ha un moment, vaig a posar-ho. Ai, espera, no, pues el tenia preparat així. Quina... Ara no sé on està. Estem exposant a qui ens veu? Que ens preocupa les medides? Sí, no, és que em preocupa la medida del Terminator. A veure... Va, això té que ser de ferro colat o algo, saps? Té que ser de ferro colat. Un fil d'aram que es posa recte. A l'antiga usanza. Sí. Així, estira cordeta. Sí. Pot ser que la resposta la tinguem en Terminator 3 en un moment en el que paren a la Terminator i va el policia i encima mireu ella què és el que fa. Això són teories, eh? Sí. Que sexy. Està en llatinoamericà, perdoneu. Mira. I encima els pits, ella els fa més grans. Que meravella, eh? Claro. Ja veus tu, eh? El Terminator pot fer lo mateix. A no ser que siga, clar, a veure, això és un model més modern de Terminator. Schwarzenegger és més antic. Vale, és un T100, un T1000, no me recordo quin era el número. O sigui que ell, per exemple, ara perfectament pot pensar 110 centímetres. Home, 110 centímetres, collons, pues no necessita pell. José, és Terminator, tio, és invencible. Sí, té que tindre només pregut on es passa. Tu també, com el que mos va deixar un comentari, o Juan, que mos va dir, això té que tindre una bona branca per poder pegar, no sé què, no sé quant. I dic, home... A veure... Una cosa és poder pegar i una cosa és tindre mobilitat reduïda, tio. José, tu te diuen tanque i tu què t'imagines un tanque? M'imagino el tanque, el típic, aixina en les rodes, en el tubo eixe grandot. Invencible. O sigui, com dir, hòstia, és un armament potent. És un tanque. I dona compte que el que és el canyó en si és gran. Ara, extrapola aquesta imatge en Terminator. Un Terminator. Claro. És invencible. Ja, el membre viril té que ser el més enorme que pot... Tu per collons vols que el Terminator tingui una branca que vagi arrastrant-la. I igual no pot ser. O se l'enrotlla. Igual és contraproducent. Perquè imagina't que el Terminator va matar-te tu. Eres John Connor. Ramon Connor. Vols que ho reproduï? Va Ramon Connor. Espera. Va Ramon Connor. Vaig corregent. Tinc que fer cara de por. Però tens que parlar al micro. Vale, però tinc que fer cara de por. Jo soc el Josenator. Vale? Josenator, vale. I jo correc, no? No, tu tens que córrer. Vale, jo estic correguent, Tu estàs correguent. Faig cara de circumstància. Vull dir, tinc que fer cara de por. Ramon, per haver d'actuar les pegues que pegues, Tinc que saber-ho exactament. Tens que actuar com si estiguera casant un Terminator en un rabo com el del negre del WhatsApp. Ves, correré més ràpid. Entonces tens que córrer superràpid. Vale, jo estic... Ai, Te s'està morint el micro, No sé què has fet, però te s'està morint el micro. és que m'ha fet tanta por que se m'està catxant. Hòstia puta, tio. No fa res. És que a Ramon li està morint el micro. Tranquils. Jo correc molt acatxat. Vale, jo vaig dir... Vale, espera, que faig cara por. Sí. Vale.
Para, no, era Ramón Connor. Vale. Ramón Connor, te voy a matar. I ja, No, a jo mi me l'haig no. fet tropece. Ja. No pots córrer, no pots córrer. El que ha caigut és el Terminator. Ja. Vale, ja estem així a travegar. Que Ja han Ramon... tornat. Sí. Tranquils, no ha passat res. No ha passat res. Ha tingut un latigazo. Aquestes coses a vegades passen. Ha sigut sentir tot el tema Terminator. No digueu. Aquestes vegades passen, no. Pobret, En 38 programes no havia passat mai en la vida. Mai. Vale, És apropant-se als 40. Està baixant. Hasta això ja no tira. Està baixant la testosterona. No parlant de testosterona. El villano fitness, pobret, ja veus. Ja, lo que són les coses. Se n'ha anat per allà. Ho he vist un vídeo de tots que se s'ha n'han anat per allà. acostumat el cos a tant que després quan li baixes és com que diu... Clar, no? li pega una petarda. Que tenim també la dona esta pues, que és de Sueca. Esta dona... Tenim una suecana de... Vamos. És de Sueca com es diuen? Suecans. No. Jo crec que no, Jo crec que t'ho han inventat ja. Si n'hi ha algú de Sueca, miramos que... Sí, no? com us ho diga. No, sí, en conec varios de Sueca, així que ho poden dir. Esta dona. Muy, muy bonito. Come here from Sweden, de Sueca. Clar que sí, de Sueca, clar. Suecana, si es noten sí que de l'accent. Pues si se la nota inclús morena i tot de collir l'arròs d'allí proper de l'Albufera. Es nota que menja taronja, però des de xicoteta. Sí, sí, però des de ben xicoteta. De Sueca, què vols? No, Suecana. Clar que es nota. A part, la TV sempre està atenta a aquestes coses, perquè ja n'hi ha gent que està mirant l'apunt i en si veuen un error i en si ja pensen això té que xiren a la nou TV. I en si pim-pam, ahí està. I ho pillen en seguida, no? Ho pillen al vol. Hem tingut videojocs. Ostres, videojocs. Per això estic jo un poquet desquadrat, perquè ahir va ser com els Oscars dels videojocs, els The Game Awards. Hòstia. The Game Awards. Hòstia, que bé que ho pronunciïs. Ara una altra vegada. The Game Awards. Hòstia, tu. 2023. Molt bé, molt bé. Els TGA. És que nosaltres diem per abreviar diem. TGA. Els TGA. Perquè realment seria els TGA. Pronuncies bé. Es nota que tu no tenies sang britànica, em vas dir? Espera que no. Espera que no, perquè si tingués sang britànica miraria la paella i així potser m'agradaria ganes de tirar chorizo. Algo raro, així no? sí que sabria que tinc sang Algo britànica, raro. però no la tinc. Anem a videojocs. El tràiler de GTA 6, que ha sigut una autèntica locura, no el podem... Bueno, sí que el puc mostrar. El que no puc posar és la música, perquè la música sí que té copyright. Però això ha sigut una autèntica locura. Es va filtrar el vídeo. En menos de 12 O això és el que diuen, no? Sí, en menys de 12 hores no es va filtrar, perquè tenien que mostrar-lo el dimarts a tal hora i a les 12 de la nit del dia anterior va un hacker i diu, jo tinc el vídeo. Hòstia, que fort, I clar, es van enfadar-hi tots els que han fet el videojoc i diuen, ja està bé les filtracions, ja pareu. I el joc que és una autèntica locura. Antes hem vist el tràiler no... A veure, la música no la podem posar, és una pena perquè té molt de copyright. Podríem reproduir-la. José, tu i jo, a mi mos va bé el tema del Big Boss. Avui estàs tu molt reproductor, Hòstia, aquest vídeo el tinc que traure. El tinc que traure encara el del beatbox. Pues bueno, este joc ha sigut... Posa, que jo posi la música. Ha sigut una autèntica locura. És que clar, com és en Miami, la que podries posar és també la de corrupció en Miami. També. Te'n recordes quina era que jo te la vaig posar quan tu anaves en un vídeo, que anaves en la lanxa? Sí. Jo te la vaig posar, la de corrupció en Miami. Sí, té raó. Pues, milions de... Posa-la un poc, que jo vaig... Milions de visites. El TGA se l'han portat el Baldur's Gate 3, les portes de Balduino 3. Ara, en l'anglès és que... Baldur's Gate 3. Vale. És que jo ho he traduït al valencià, les portes de Balduino 3. N'hi ha traduccions. I el que més m'ha agradat. Que raro, No ho sabia jo que t'agradava a tu Dragon Ball, Això és nou, no? No m'agrada. En realitat ho odie. Sí. Només ho faig perquè, com té tanta fama, em puja que el carro. A vegades, de fet, no? Tires a dardos en la cara de Goku, Sí, El tràiler de Bola de Drac, el nou joc de Bola de Drac, que, a veure, això ha arribat ja a un nivell
en el que lo que són els videojocs ja apareixen quasi la sèrie. O són inclús millor, no? Sí, La sèrie. inclús són millor, perquè el que estan fent en la sèrie no mola. Ja. Així teniu a Goku i Vegeta pegant-se d'hòsties per tots els costats, el que estiguen en iVox en iVox i en Spotify. Quanta llum, No, bueno, sí, ho fan apostes. Ho fan apostes als paquets perquè tu pugues veure el... És molt semblant a lo que nosaltres tenim així en llum, eh? Sí, que estan barallant-me jo, que així la sombra i tal, i vosaltres... Ja. Ei, d'on ve la sombra? D'on ve la sombra? Això com pot ser? Resulta que era un foc que teníem que manejar. Podien fer efectes d'estos així, no sé. Ja. Saps? Ho vaig intentar una vegada, el fer efectes, però em va fallar com una escopeta de fira l'editor. El que han parlat, les veus ingleses, Ja. en bola de Deixen molt que desitjar. Sí, sí. És que nosaltres som més expressius. Sí. Per exemple, posa el vídeo sense veu i anem a reproduir-ho tu i jo. Hòstia, Ramon, avui com estàs, eh? És que me dona compte que Vale. això és interessant. Vale, mira, anem a posar a partir d'ací, vale? Que estan pegant. Vale, tu qui eres? És que van eixir molts personatges al mateix temps. Pues posa dos, posa el Vegeta i l'altre. Vols que posi Vegeta, Sí. Vegeta i Goku, vale. No van a sentir-se els colps. No, però podem reproduir-lo nosaltres. Vale. Però jo qui soc? Jo qui soc? Jo Goku i tu Vegeta. New Big Budokai Tenkaichi. Podré contigo! És que, Ramon, és superràpid, tio. És superràpid, mos podem tornar locos, eh? Tu pensa que això, per gravar-ho, ells graven una pista Ja. i després Ja, van ja, clavant-ho. Però això és per tornar-te... No ho hem fet tan mal, eh? Després veurem la repetició. Però després, igual podem veure la repetició i parlar sobre com ha Sí, sigut la nostra mira quina imatge experiència. més xula m'ha quedat ahir de Goku. Mm. És que és per posar-la darrere en la tele. És que Bola de Drac és increïble. Al final no hem vist el trailer, però bueno. Perquè Ramon ha volgut fer la La recreació. Ho hem fet molt bé. Ho hem fet molt bé. Ja. Estava mirant que ens havien deixat un mensatge en el YouTube. Jo dic, a veure què està parlant. Saps què estàvem parlant? Ens havien deixat un comentari del tio que va fer publicitat de piles que això estava despoblant-se. Està fent el comentari. Encara hi havia comentaris per ahí. Clar, va deixar un comentari i això ho va veure quasi tot, tota la gent. I bueno, hasta així l'apartat de videojocs. Vaig a clavar en quasi tots els programes, vaig a clavar videojocs. Ja tu vaig a fer-te un expert en videojocs. Ja, Jo ara, poquet a poquet, sabré, aniré culturitzant-me. Aniràs culturitzant-te, que això és cultura, això és bonico i això està guapi. Això és preciós. Això és Per cultura... Cultura popular, seria? Sí. Molt bé. Cultura popular, videojoguil. O sigui, seria barra videojoguil. Videojoguil. Tu de què saps? Jo tinc cultura popular videojoguil. Barra, tens que dir la barra. Barra videojoguil. Videojoguil. Molt bé. Esta m'ha paregut interessant perquè és veritat. A veure, no és d'humor, antes havíem parlat d'això, però... Tot el seu toc d'humor, José. Sí, però és veritat que nosaltres la Constitució no l'hem tocat per res en l'escola o en l'institut. D'aprendre-nos per lo menos quina és la primera, quina és la segona, sabem lo del 155 per lo que va passar allà dalt, però no sabem res més. Clar, tu, per exemple, el que voldries és que entrara un xiquet de primer de primària i dir artículo número 2 de la Constitució. No tan exagerat, però saber per lo menos quins són els apartats més importants. Perquè, joder, la Constitució espanyola és una cosa que tots hauríem de saber. Però... Jo me'n sé vàries. Una d'elles és... A veuràs. No mataràs. Això és un mandament. No robarás. No robarás. No matarás. No utilizarás el nombre de Dios en vano. Dios en vano. ¿Has visto? No cometerás actos impuros. Hòstia, no em digues que saps tots els mandaments? Jo tinc cultura també de tot, José. Jo, la teologia és un punt que també he tractat. Vull dir, jo pues, sé un poquet de tot. Ja. Que total, l'última que t'he dit, t'ha sorprès, T'ha de dir que m'acabes de sorprendre. Quan em quedes sense paraules, ho dius. dic, Ramon m'ha sorprès. Ahí està. Ramon Pues, no cometeràs actos impuros és, per exemple, el que em comentava de Canal Plus abans, que Sí. veies en els ulls atxinats i estava ahí Sí. tocant la zambomba. Sí. Això és un acto impuro. Ell no volia que se feren palles. I palla i manteca. Exacte, palla i manteca. I 13 TV. Exacto. I 13 TV.
Esta és teva, curiositat. Curiosidades varias. Comentar-vos que s'ha creat un cortometratge... Dis-ho tu. Un cortometratge, tio, No Ramon. m'eixia. Hòstia, tio, avui com Espera, estàs, eh? Un cortometratge. Vale. S'ha fet... És que no m'eixia, tio. No pegues cols en terra, que vaig viure. N'hi ha coses que... Anem enllà. Un curtmetratge. Ja està. Un curtmetratge. Curtmetratge. Quina paraula més curteta, perquè és curt, però llarg. Curtmetratge. Esta paraula està matant-te. Esta paraula està matant-me. S'ha creat un curtmetratge documental que està dirigit pel nostre amic que era Masllevà. Ah, ja, perdó. És que estic en el guió mostrant coses per anar adelantant. És Adán Aliaga, que és alicantí. Sí. I el curtmetratge s'anomena Hardcore. Bueno, en si el tema és més serio, el que passa que ahir ho agafen des d'un punt de vista de que... A veure, el tema és hardcore. El tema és hardcore, perquè això es diu hardcore. Bueno, però també té que veure en la música, lo de hardcore. Clar, ja, per això el tràiler el mostra... Bueno, és un curtmetratge que tracta pues, que n'hi ha un xic que té uns problemes de mobilitat, però ell segueix en la mentalitat de que pot viure moltes coses igual que la gent que no té aquest problema. Entonces, ell és el protagonista d'aquest documental. Això està bé. Me'l podíem portar així. No sé si cap, eh? Home, clar que cap. Com no veus que càpiga? Home, així tindrien que fer un bo... Bueno, que cap el... Jo estic en el mollit ahí. Per això... Sí que cap. Sí que cap. Però el que actua, vull dir, el productor, vale, Bea Martínez, el que fa d'actor... És dir, estos estan proposats per a que puguen ser premiats per Goya, com a curtmetratge. Com a curtmetratge. Te dones compte que ja mig ve la paraula? Clar, home, després d'enganyar-te 600 vegades és normal que tot t'isca. s'aprèn, tio. Curtmetratge. Ara aniré pel carrer dient curtmetratge. Hasta que com vagis repetint-la i després la diré mal. Curtmetratge. Sí. Igual con la Torre Infiel. La Torre Infiel. Infiel, eh? Clar, però hi ha gent que té mania de dir certes coses. I la quantitat de gent que se n'ha anat a París estos dies. Tots en Instagram a París. Està ahí al costat, tio. A Amsterdam. Està ahí al costat, no sé què. I dius, però A mi ara agarren la IA i es fan fotos i diu que estan en Amsterdam. Jo crec que més de 4. Com aquesta xicona que la van pillar, que es feia fotos en el vàter i en el meu pues, posava Los Ángeles, Nova York, i dic, com pot ser això? Sempre estàs en el mateix vàter. La tia es posava ahí perquè la conegueren. I què feies? Pintava de verd? No ho sé, era a principis d'Instagram. Instagram era una fauna entonces en aquella època. I ara ha millorat, no? No me'n recordo. Ara encara és pitjor. No me'n recordo. Detinguts, per on cauen? Detinguts 2 tios per portar documentació falsa i 3 quilos de Maria. Això diràs, José, com vas a posar una notícia així? José, com vas a posar una notícia així? Pues la notícia esta és... la curiositat ve perquè els tios, la documentació falsa que tenien era... Era de piles? No. Posava piles? Posava Població? que eren de la República del Men de l'Herenda. Han furtat els 3 quilos de Maria. Tu imagina't un tio ahí que és el seguretat obrir... Menda d'Herenda? Això no estarà? Buscant ahí en el Google. Menda l'Herenda. Vols que ho fem? A veure què hi és. Anem a buscar. Menda l'Herenda. En directe. El Menda l'Herenda t'ixirà a saber què. Menda l'Herenda. Igual m'hi una tenda. Els 3 quilos de Maria, què passa? Està en la foto. Sí, sí, ja dius. Vale. Així està tot el que els xicos portaven. És la típica imatge. Ahí veiem, ahí podem veure... Els 3 quilos de Maria? On estan? 3 quilos, crec que n'hi ha algú que té la mà llarga. alguna rata. Alguna rateta que té la mà llarga. Alguna rateta. Sí, perquè ahí està l'ordenador. Estan les... A no ser que els 3 quilos estiguen dins d'esta caixa que pareix això de pescar i estiguen ahí dins, però no crec, perquè això es mostraria en la foto. O a no ser que això siga una foto d'arxiu i no siga... Però és que tots els documents d'ell, del Menda l'Herenda i tot,
No, Ahir no n'hi ha quadra. algú que té... Que, no? Sí, que igual... ahir n'hi ha algú que li donat al tinglao. Ojo, Ojo, cuidado, peligro. quan Ramon i José fan un podcast de puta mare, que n'hi ha molts podcasts que morixen de puta mare i dieu, hòstia, tio, que graciós ha sigut. Ha estat bé, mos ho vam passar que bé. mos ho vam passar. Hem Que rist, chido, hem que begut, guai. com mola... I de cop YouTube pues, no el recomana el programa. Podríem dir que és la típica frase de Mostemania. Mostemania. No, Mostemania. YouTube li té molta mania al valencià, eh? Ah, sí? Li té molta mania. Home, si no busques coses en valencià, no el mostra res. El Recordo una frase típica que dèiem, tenim que ajuntar i apoyar-nos, no? Més o menos. Pues sí, però això n'hi ha molta gent que no fa molt de cas. Ah, vale. Así está. Esto és una dramatització, a vos si la gent es pensa en realitat que som nosaltres. Així n'hi ha dos que estan... Com que som nosaltres. Hi haurà gent que potser pensa que potser som nosaltres, que ens ha passat això. A mi, això són més morenes de Veus pell. ahí, esquivem, mos així el programa de puta mare. Ole! I passa YouTube. És que, Mos arrea, però va ben fort. és que és tal qual. És que és tal qual. En YouTube... Tu creus que algú haurà pensat que eren tu i jo? Sí, segur. Segur. Home, jo tinc una altra planta i tu també, eh? No, ja, igual pensen que era quan teníem 21 anys o una cosa així. Diu, fa, esto com teníem 21 anys es va atropellar un cavall. S'han quedat així i per això fan este programa de merda. S'han quedat així mig S'han trastocats. quedat així amb mig trastornats. Però sí, YouTube moltes vegades veus que dius vale. Però igual nosaltres estem contents. Ai, jo mentre m'ho passe bé, jo avant. Em Sí. fa molta gràcia quan em parles així i estàs menjant en la tasseta del cafè. Queda professional? Sí, queda molt... Com t'ho diria? De Sherlock Holmes, així fent-se el té, coses així. No pareix més rotllo americana? El falta és que és un llibre i parlar de cultura, sí. Per vos això és més entretingut. Cultura de la llengua valenciana. Fa cultura de Ramon. Me'n recordo una vegada que... Bueno, on jo estava de mestre, Sí. hi ha una xiqueta, es va quedar mirant-me, jo estava aixina, i es va quedar mirant i fa això és la típica escena de pel·lícula americana. I jo em vaig quedar flipat i dic, però també tens raó, tio. A veure, i no serà que la pel·lícula americana està basant en mi? Està basant-se en mi, Està basant-se en mi. Sí, sí, sí. Continuem. Adeu a la casa. Això ha sigut tendència i això s'ha vist per tots els puestos. Uns tios que es tenen acorralats la policia i en si ja no se'ls acurreix altra cosa que dir podem eixir per la finestra o I així per dalt volant. eixir volant com Son Goku. Sí, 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 sí. Què fem? Tu què haveres fet ahir? Explota el tot. Ja està, a donar pel cul tot. Fa, ja mos tenen. Arrasem en tot. Diu, És lo típic, eh? o fem això o anem a presó. Què fem? Sí. A donar pel cul ja, a mi Això no és com- m'agarren. Això és com l'acudit del... Fa, no me cogeréis vivo. Això és com l'acudit dels caçadors que van a caçar lleons i porten a un coixo i en seguida els lleons es pillen per sorpresa, els comencen a caçar i clar, el coixo és el que corre més poquet a poquet i li lleven una distància però de por i en seguida el coixo ja, així que veu que ja no pot, els lleons darrere d'ell, es gira cara als lleons i fa a veure, a mi ja em teniu, aneu a per de davant. Com dient, a mi deixeu-me ja, a mi ja em teniu. Pues això és igual. Això és igual, ja mos tenen, anem a volar la casa. Donar pel cul. Ah, toma por culo. Ah, Sí. ja està. Ni les falles de València. Això passa Ha molt. quedat bé, I Això tot. passa molt, saps què és en les falles de l'Alqueria. Les Si falles de haguera l'Alqueria passat són així, tot a prop. haguérem pensat que era un castell. Si haguera passat així, jo trobo que la casa no s'haguera fet tant pols. Home, normal. Allí, com són de Chichinabo tirant a Playmobil, pues entonces passa totes aquestes coses. Entonces, nosaltres, si venen els geos, no podem fer això. No. No, igual lo que passa és que rebentaria una... No sé, depenent també com estiga feta la casa, però és que les cases en Estats Units tots saben com són. Això era més estil la de los tres cerditos, que era una de paja. Sí, l'altra los terceritos de- eren tres, Los terceritos eren tres. Madre meva, també quin cuento, El de los tercerditos. Tots tenen un toc així un poc,
Ara anem a cremar-los. Ahí agarren la palla i li peguem foc. I bufe. I ahí que rebente ya. Vas yo a bufar a la casa de cement con la tienes que tombar. ¿Que tú quisieras? Tonto. Es que, Bobo. Pareixes immigrant. L'altre dia, no sé per què em va vindre al cap el de so d'immigrants, però en la veu de doblador de llatinoamericà. Tú eres un inmigrante. No, tú eres un inmigrante. No, tú eres hijo de inmigrante. No, tú llegaste. Hòstia, tio, és que l'altre dia me se va passar això pel cap i jo dic, tio, estos moments en què desconnectes el cerebro. Toma calor. Toma calor. No sé si teniu preparat el triquini, però nosaltres ja hem pensat en algo. Ara mateix Vale. us tenim que informar de algo. Sí. José. Què? Mos falta sí el nostre... Ai, que volies que el portara jo. Clar, Per això em vas enviar aquell mensatge. Ramon volia que li portara un de so d'estos de... Un panel. Claro, un tipo un panel para que li mostrara. Jo trac l'anteneta així i paf! No, tu més de puntero láser. El láser, he dit com modo. El puntero láser, Pues bé, xiquets, ho diguem per una cosa. 32 graus, diuen. 32 graus al llarg de la setmana. És a dir, possiblement vegam a gent portant el tipus de tangueta que José i jo estàvem pensant de comprar. Mira el temps. El que Sí, tu sí. volies que posara per ahí davant. Sí, sí. Però això és València. Posa un poc la imatge que estàvem pensant de comprar. Ah, sí, Ramon estava pensant en comprar-se un biquini. I este té El bona biquini- pinta. El biquini de Borat. Em pararia bé, tio. I en els calcetins un poc més alts, que ara es porta. T'ho pots creure que de veure-li el que és el triangle i el cul no li havia vist que porta els calcetins? Va mudaor. Perquè el xic va va en mocassins, crec, Eixe xic té classe. Tu el Sí. veus així, però ell podria anar a missa. Home. No crec que li deixen tocar l'aigua bendita. No crec. Jo crec que li tiren l'aigua bendita i li crema, Sí, No. Tu imagina't entrar a prendre l'hostieta així, el sacerdot mirant-te de dalt a baix, i dir, vas un poc fresc, Vas un poc fresquet, no? Sí, Vas un poc fresquet, no, fill? La típica frase, Perquè els retorns en realitat no s'enfaden, sinó tenen la paciència eixa de... No, antes sí que el pegaven algun calbot, però tenen la paciència eixa de dir, va, tu qui eres, jo t'arrope, em dona igual conforme vagis. Ara, quan ja tenen una visió així més moderna, igual se gira i li pega així al cul. Com diguen, l'artista, ja I tens ja el l'hòstia. retorn el diu, fa jo també el porte baix. Jo el porte baix i em para superbé. Jo també el porte baix de color. Però bé, insistim en que de color roget. va molt bé el xic en calcetinet dalt, que ara està molt de moda, Sí, tio, però a mi el que em preocupa és la temperatura. Una mitjana de 27 graus de temperatura, inclús estàs 30, per al dijous, i estem parlant de que estem en desembre. Que la gent dirà, ole bé, Pues, bon temps, ja. podem fer-nos una cerveseta senda ahí a la voreta del mar. Però, tio, val més fer-te la cerveseta en casa, saps? Ja. Que faig fred, no és bona senyal. No és bona senyal, però... Dia de playa. Ja, dia de playa. No, si n'hi ha... És la Nueva Austràlia, això. Si n'hi ha gent que... Farem la foto en el gorro en la platja, ja veuràs. Si n'hi ha gorro gent, Papà Noel. hi ha gent que li encanta el temps, però clar, n'hi ha que ser conscient de que 30 graus en desembre no és normal. Ja. Això, home, no és normal. Pues bé, jo trobo que hasta així el programa Val Set número 39. Una pregunta, antes Dime. d'anar-me'n. M'ha agradat això del temps. T'ha agradat això del temps? T'estic imaginant a tu A com veure, el del tiempo. Després del biòlogo, vols portar-me ara un meteorólogo. Què vols que baixi així? El meteosat. El meteosat, que el tinc ahí dalt. És que justament tinc una làmpara que és un satèl·lit. Entonces, Nosaltres tindríem que tindre... Ho veuràs ara. Espera't. Poca còmodo. Sí, no, vaig deixar-te solt. El Vale. queda un minut de programa. Vale. Nosaltres tindríem que tindre exactament un biòlogo hacia l'esquerra i un del temps allà a la dreta. I entonces, a partir d'ahí ja entrar un poc en xoc i preguntar-li als dos.
O sea, entre el biólogo y el del temps que parlen també entre ells. Però sols sí o no? No? Sí. Sí. No? Sí. I al fons un paleontólogo Un paleontólogo. per preguntar-li també de dinosaures. Tindrien que tindre diverses ciències. No, sí, des de luego. Ja, Tindrien que i així, tindre i així totes. ja no cap ningú. I ¿sabes què passaria? Que es deixaríem així parlar i tu i jo m'ho aniríem. Aniríem i així després el podcast seria tot un rato. Sí. No. No. I així no Igual així no es pot contestar que la pregunta és i es queden 5 minuts callats. Ja Diuen, està. quina merda de podcast. Hasta que arranqui un altre, no? Hasta que arrenqui un altre. Pues Bé, està vist que lo que no és tan bo, a vegades, destaca. Jo sé d'un conte de TikTok que se destruïa a granets Hòstia, i tenia molts seguidors. me'l vas passar. No. N'hi ha gent que ho gasta de ASMR. Ja. N'hi ha gent que ho gasta de ASMR i hasta així en esta imatge anem a acabar el programa. Sí, si veiem que el canal no tira avant, començarem a destruir-se granets per Començarem a així. rebentar molts granets i a fer ASMR en això. Your frase, Your frase, my frase, we frase, quickly. porteu-se bé que nosaltres ens portarem mal, senyores. Senyoretes, senyoritos, senyoritos, senyoritos. Adeu. Seguid-nos així, ahí, allà, ahí. Així va.